Temps era temps, hi havia amagada enmig dels núvols una gota molt petita, rodona i blava. Era filla de l'oceà i el cel. Havia sortit del mar i esperava el seu torn entre els núvols, preparada per convertir-se en pluja. La petita gota estava feta d'aigua i, per tant, era irrefrenable. Si decidia caure, ningú la podia aturar, perquè una gota sempre s'escapa d'entre els dits. Quan decidia tornar-se pluja, ho mullava tot. Convertia la terra en fang i pintava els camps i les muntanyes de verds i colors llampants. Amb l'aigua de la petita gota, la bellesa semblava que no tenia mai fi. Quan es tornava neu, ho glaçava tot i expulsava els paisatges de blanc. S'acumulava sobre els arbres i els teulats i jugava fet i amagar amb el vent i la boira. Si es convertia en tempesta, esdevenia un remolí, d'aquells que tot ho desordenen i en tot ens fan petits. Quan arribava acompanyada de llamps i trons, ens despertava a mitjanit i semblava que ens declarava una guerra amb tots els seus efectius. I quan no ens deixava veure el sol durant uns dies, omplia rius i rierols que es convertien en salts d'aigua que ni el pantà més gran podria arribar a contenir. Convertida en riu i després de totes les aventures, la petita gota arribava al delta, on es fonia amb el mar, blau i gegant. I esclatava a riure amb els peixos i les algues, es banyava a les platges i es convertia en onades, o viatjava de costa en costa per tot el món. La petita gota és aigua, tranquil·la o enfadada, en la forma que sigui, sempre ens deixa sense saber què dir, perquè pot ser gran i menuda alhora, forta, però també delicada, pot ser atractiva i temuda, i esbojarrada i calmada. Però per sobre de tot, la petita gota és vida. Es converteix en bassals que omplen els forats, ens esquitxa per fer-nos riure, ens fa jugar a la platja i fa sortir herba i flors allà on abans no hi havia res. I aquesta petita gota, que puja i baixa constantment, amb les seves germanes, tornarà als núvols i si ens deixem, potser ens mullarà un altre cop la cara.